¿Qué tal? Buen día. De nuevo un día ben calorós i les temperatures hem d'avisar-los que no baixaran fins dijous. Demà ens toca un dia de ponent. Això vol dir que les temperatures baixaran en punts del nord i de l'interior, però es mantindran sense canvis o fins i tot podran pujar en punts del litoral. Situació meteorològica molt tranquil·la, de dia clar, assolellat, tret d'algunes boirines que s'han vist este matí en punts del sud de València. A la Vall d'Albaida el dia començava ben boirós, sobretot a la part més oriental. I també s'han vist núvols baixos al litoral sud d'Alacant o al litoral nord de Castelló. En punts com ara Torrevieja o Vinaròs, el matí començava a carregar de núvols i després anaven dissipant-se amb el pas de les hores, perquè com veiem, a partir de migdia s'ha imposat el sol pràcticament per tot arreu i tindrem temperatures més altes que les d'ahir. De fet, les temperatures mínimes ja han pujat, només de forma puntual, a l'interior sud de Castelló, al nord de València o a l'interior d'Alacant, trobem algun observatori on la temperatura ha baixat un peliu des de 10 graus. A la resta de zones de l'interior, temperatures entre els 11 i els 14 graus, i destacar que al nord de Castelló, en punts de la comarca d'Esports, al voltant de la part més alta de l'Alcalatén, les temperatures han quedat entre els 16 i els 18 graus, temperatures iguals o fins i tot més altes que en punts del litoral de Castelló. Al litoral de València i d'Alacant, les temperatures han quedat les més altes al voltant dels 18 o dels 19 graus. Així a la Safor, les temperatures mínimes han pujat lleugerament, fins a 12 graus ha baixat avui el termòmetre a Barx, d'ahir passem als 14 graus de mínima de Ròtova, els 15 de Benifaió i temperatures més altes. A la zona sud-oest de la Safor, amb aquests 10 graus que hem tingut a Vilallonga o també a la Font d'en Carròs, 10 graus a Oliva, a Piles, a Tavernes de la Valldigna i la més alta és 18 graus de mínima de Gandia. Està previst que bufi una miqueta de vent de lleveig a partir de migdia i això portarà les temperatures al voltant dels 33-34 graus a la costa i 35-36 graus en punts de l'interior. Un dia de molta calor que només en algun punt de litoral, si acaba entrant la brisa, refrescarà un poc l'ambient a partir de migdia. El dia començava amb presència de núvols baixos a bona part del litoral de la Comunitat Valenciana. Aquestes imatges ens arribaven des del Campello, aquesta altra des de Marín de Barraquetes, al litoral més central de València. A Castelló, apenes els estels de l'avió, amb un sol que començava a calfar de valent a partir de migdia, el cel també carregat de núvols a Torrevieja, a l'extrem sud de la comunitat, a Xàbia, el Montgó apareixia avui o no es deixava veure molt per la presència de núvols baixos, les boires han sigut protagonistes a la Vall d'Albaida, aquesta imatge de Castelló de Rugat, aquesta altra des de l'Olleria, en canvi, en punts de l'interior, al Coll, el dia començava assolellat, això sí, amb temperatures de 15-16 graus, temperatures més altes que les d'ahir, o a Morella, la mínima ha sigut de 18 graus. Sembla que demà continuarà fent molta calor, especialment en punts de la costa. Baixarien les temperatures lleugerament dijous. Ho comentem en un minutet. Si eres de los que viaja mucho, te interesa Seguros Autos de Mutua Levante. Y si no, también. Supongo que te has imaginado alguna vez lo que te supondría que te robaran el equipaje del maletero cuando tienes dentro todas tus pertenencias. Desde que tengo contratado el Seguro Autos de Mutua Levante, la verdad es que estoy mucho más seguro, porque me cubre el robo de equipaje en el vehículo. Puedes parar en cualquier zona de descanso o estación de servicio a estirar las piernas, ir al baño o tomar café. Y siempre, con la debida precaución, no has de estar agobiado por el equipaje que llevas en el maletero. Os lo recomiendo. Y recuerda, con Mutua Levante, gente segura, gente feliz. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Algun xicot de canvi hem de comentar per a demà. Tenim una franja de núvols, un front no massa actiu que ens creuarà entre les 9 del matí i el migdia i primera hora de vesprada. Pot deixar algun ruixat de caràcter dèbil, especialment en punts de Catalunya, nord de la Comunitat Valenciana, nord de la península, on ahir el vent incidís de mestral i deixa les temperatures més baixes, però el vent de ponent creua tota la península i en arribar així a la Comunitat Valenciana fa que les temperatures fins i tot queden més altes. Veient en el mapa de 1.500 metres d'altura com els colors més clarets ens trobem al nord de la península, a l'oest, i els colors més foscos al centre i est peninsular. Amb aquests vents de ponent està previst
és que sobretot al litoral d'Alacant i el centre-sud de València les temperatures puguen pujar. Per tant, així, a la Safor, vent de ponent i temperatures encara molt caloroses. Tindrem ruixats, precipitacions, pràcticament des de Galícia fins a Girona, algunes d'elles a la zona dels Pirineus en forma de tempesta, temperatures més baixes, 18 graus a la Corunya, 19 graus a Bilbao, temperatures per davall dels 25 graus a la zona centre de Madrid, per davall dels 30 graus a Sevilla, i al litoral mediterrani temperatures que arribaran als 31-32 graus a València o 33-34 graus a Múrcia. De fet, així a la Comunitat Valenciana tindrem més núvols fins a migdia al nord, amb precipitacions, però de caràcter molt dèbil a les zones del nord interior de Castelló, ves de ponent de centre i cap al sud, temperatures mínimes lleugerament més baixes, podran baixar un o dos graus, i temperatures màximes que baixaran al nord de la comunitat, tot i que de vesprada acabarà imposant-se el sol, però pujaran especialment les zones més pròximes a la costa de València i d'Alacant, on el vent de ponent estarà bufant durant tota la jornada. Això farà que les temperatures encara s'enfilen fins als 31, 32, 33 graus a tot el litoral de València o també al d'Alacant, però baixaran les temperatures, sobretot en zones del nord i de l'interior, temperatures clarament més baixes que les d'avui, fins i tot el descens de les temperatures podria arribar fins a 7 o als 8 graus. Així a la Safor tindrem demà un dia on tot i que està previst que baixin les temperatures serà un dia molt calorós. No facin massa cas als símbols de baixada de temperatures perquè baixaran potser un grauet, dos les mínimes i les màximes podran baixar especialment en punts de l'interior on podran baixar 2-3 graus respecte als valors d'avui i en punts de la costa, tot i quedar una miqueta més baixes, encara arribarem als 33 o als 34 graus. Demà se celebra el 45 Festival Concurs de Fideuà de Gandia, un concurs gastronòmic famós en tot el món, en tota Espanya, en tota Europa, amb un dia, això sí, molt calorós. Començarem el dia amb temperatures entre 17 graus, vents de ponent, que faran que les temperatures al centre del dia, al mig matí, just el moment d'estar cuinant les fideuàs, podran tocar perfectament els 32, 33 o 34 graus. Per tant, protecció solar i un bon barret, fins i tot un paraigües, però per a protegir-se del sol. A la resta de la Comunitat Valenciana, dijous, un dia on baixaran les temperatures o no patiran massa canvis en punts de l'interior, però en bufar el litoral vent de xaloc, l'ambient serà més fresquet. Divendres torna a pujar les temperatures perquè torna a bufar el vent de ponent. Especialment bufarà amb més força al nord de Castelló on algunes ratxes moderades de mestral, de ponent al centre i cap al sud. I si estan fent plans per al cap de setmana, sembla que serà un cap de setmana estable, calorós, però no tant com estos dies, perquè el vent bufarà d'origen marítim i això sempre deixarà les temperatures més suaus, tot i que la humitat serà una miqueta més elevada.